avui presentem les obres de l'Avinguda de la Pau, és una inversió important, són 665.000 euros, exclusivament el 100%, tots ells de fons europeus, l'Ajuntament de Gandia no posa ni un euro en aquesta inversió i formen part de totes les transformacions, la regeneració urbana i la posada en valor dels espais, sobretot del Grau i de la Platja, que hem posat en marxa amb els 3 plans de sostenibilitat turística. Els 3 sumats, també en aquesta inversió, suposen 7 milions d'euros d'inversió total. Conviuen la zona ciclable, el carril bici, amb la zona de pas de vehicles, amb noves zones atjardinades, s'ha canviat la part de baix, el sanejament, l'aigua potable, l'enllumenat per suposat, el mobiliari públic, la plantació de jardineria, d'arbrat, però s'ha fet en tractament de plataforma única, de manera que la preferència, quan fem una humanització com esta en aquest espai, és per a peatons. Humanitzant pensem en qualitat de vida, pensem en confortabilitat, pensem en un espai públic amable. Recordar que tot això se fa per millorar la qualitat del destí i perquè totes les empreses que estan així ubicades, els hostalers, els comerciants, puguen gaudir d'un millor carrer. Pelear inversions de fora, aconseguir subvencions d'altres administracions, fer-ho amb el màxim de la nostra ambició com a ciutat. Aquest és el model claríssim de ciutat que tenim, en un sentit de transformació a millor de la qualitat de vida, de les oportunitats i de l'economia de la nostra ciutat. Ho hem volcat en la seva transformació per a que siga completament disfrutable i viscut per tots els gandians i gandianes i per a aquelles persones que ens visiten, que sabeu que són moltes.